Hola, bon dia a tots els veïns i veïnes de la Selva. Anem a fer, en aquest cas, un altre comunicat d'informació de la situació de la pandèmia, de la situació del Covid-19 aquí al nostre poble, a fi i efecte que tingueu sempre la informació de primera mà. Aquest cop hem esperat 15 dies, donat que la situació s'estava posant bé, la veritat estaven baixant els casos de l'últim comunicat que es van fer i hem esperat una mica més, ja es dic que en aquest moment fa 15 dies que vam fer l'últim comunicat, per dir, home, doncs, en aquest cas contents que la pandèmia ha baixat en molt. Penseu que d'un índex de risc, com en aquell moment es van comentar que estàvem sobre 900, en molts casos, en aquest cas han passat a 53. Això fa que els últims 7 dies sol hàgim tingut 2 casos de Covid, i per tant és una notícia molt bona i molt esperançadora. Això també fa que en aquell moment, que fa 14 dies, que l'índex de reproducció era de 2, vol dir que la infecció avançava, vull dir, cada vegada més, en aquest moment estem en un 0,22, i vol dir que està molt reduïda i que la voluntat és que hàgim de continuar així. Torno a repetir, en general, aquestes dades a casa nostra són molt positives. Això també vull manifestar l'agraïment al conjunt dels veïns i veïnes de la Selva, a la societat, perquè jo crec que han fet el màxim per fer les bones pràctiques, vull dir, com sempre, el rentat de mans, la distància social, fer servir la mascareta com a principals, per entendre's, i això ha comportat que es pogués controlar, en aquest cas, la infecció que estava creixent i arribés a aquests nivells que, no són de zero, però són bastant assumibles. D'aquí també no voldria deixar de ficar en valor l'actitud dels sanitaris, per entendre's, que vull dir, en tot moment, tant amb els seguiments com amb les proves de PCR han estat el cas, i també molts serveis de l'Ajuntament que vull dir que han ajudat que això pogués arribar a portar-se a terme. Però jo crec que és un èxit del conjunt de tota la societat arribar a aquests nivells que fan que en aquest moment puguem dir que tenim un poble segur amb el que fa el tema de la pandèmia i que hem de continuar així fins que arribem que les cotes de vacunació siguin les màximes i faci que potser segurament no desapareixerà del tot, però que sí que sigui molt raonable poder conviure entre tots. En un altre ordre de coses, també sapigueu que aquests dies, i em sembla que heu tingut també, ja s'ha arribat informació, s'han continuat les vacunacions, no en aquest cas d'AstraZeneca, que vull dir que és la vacuna que sabeu que es va ficar en qüestió i es va parar, però que en principi per les informacions que hi ha ara es torna a reiniciar amb tota seguretat, vull dir la posada d'aquesta vacuna, però sí que la gent més gran, amb l'altra vacuna, la de Pfizer, vull dir, aquesta s'ha continuat mantenint, sí que la seva col·locació, sí que és veritat que amb uns nivells baixos, però vaja, i prioritzant la gent de més de 80 anys, amb dificultats, i també els cuidadors que tenen com a prioritaris. La veritat és que això s'està portant a terme, torno a repetir, en aquest moment estem aproximadament que un 10% de la població del nostre poble, 9,75, però quasi un 10%, està vacunada. Hi ha, per exemple, el cas del centre de dia, que també ja té les 2 dosis de les vacunes, tant els usuaris del centre de dia com els treballadors, per tant, també és un altre dels espais segurs. La residència al seu dia també es va fer i aquesta setmana la novetat ha sigut l'arribada d'un mòdul sanitari per facilitar la vacunació ja més massiva de tota la població. El mòdul, ho he pogut veure per la televisió, s'ha instal·lat allí al voltant del centre d'atenció primària del nostre CAP i esperem que el màxim possible ja arribin les indicacions per fer una vacunació massiva. Segurament sembla que per les notícies que tenim serà ja a partir de passat Setmana Santa, però bé, tenim aquesta esperança que entre aquest període i l'estiu cada vegada hi hagi més gent que tingui la vacuna i que per tant el nivell de risc de poder-se infectar baixi a nivells, vull dir, mínims, per entendre's. Les vacunacions que s'estan fent, en aquest cas, no són, o sigui, no és que la gent vagi al CAP, sinó que són els sanitaris
que es desplacen als domicilis particulars, perquè totes les vacunes que arriben ja arriben relacionades a les persones que s'han de col·locar. Per tant, és així, quan hi hagi més informació respecte a això s'ho farem arribar, i també s'ho farà arribar per part del CAP, i tot l'altre que s'arribi ja es vam avisar que no té cap sentit, no? O arriben uns comunicats de sanitat o bé públicament, vull dir, des de l'Ajuntament ens faríem arribar aquesta informació. Però bueno, ja per acabar, satisfacció amb el sentit de sentir aquest moment que al poble tenim controlat el tema de la pandèmia, que podem dir que en aquest moment som un poble segur, i sempre, com no, avisar que tot i així no hem de baixar la guàrdia. Estem una mica cansats, precisament aquests dies fa un any que va començar, van començar de tindre's que estar a casa, per entendre's, de no poder moure, va ser la primera onada, per entendre's, i segurament ja estem això cansats i fatigats, però hem de continuar, no podem ara que estem al ruix final, vull dir baixar la guàrdia, amb el sentit que hem de continuar mantenint aquestes indicacions per part de les autoritats sanitàries i sobretot, repeteixo, les tres bàsiques, el manteniment de les mascaretes, vull dir els espais públics, la distància social i els rentats freqüents de mans. Això farà que tinguem això, torno a repetir, el poble que sigui segur i que ens comporti que no tinguem que lamentar desgràcies per part de persones que emmalalteixin. També, o sigui, dir que l'altra vegada es vaig comunicar que teníem moltes de les classes en quarantena, en aquest moment no en tenim cap, i per tant també la gent jove agrair l'esforç que ha fet per mantindre i per baixar l'índex d'incidència i d'infecció. En tota la ciutadania en general, gràcies, continuem per aquest camí i, com sempre, us continuarem informant amb informació fidedigna, fiable i que, vull dir, està contrastada i, per tant, és informació real.